Només a Menorca, la Fundació Sa Nostra hi tenia centenars de quadres. La majoria eren obres donades pels artistes que feien exposicions a les sales de cultura de Maó i Ciutadella. També la col·lecció d'art contemporani menorquí formada durant 30 anys a partir de les obres guanyadores del Premi Sant Antoni de Pintura. El darrer guanyador va ser Miquel Bosch. El seu quadre va quedar exposat a les oficines de l'Avinguda de Palma, avui desapareguda. Es poder guanyar Sant Antoni ho era una cosa que, mira, el quadre que meu formarà part de la col·lecció aquesta. I la mateixa pregunta es repeteix amb altres quadres que havien format part del fons de la Fundació Sa Nostra de Menorca, com un torrent, diversos gravats de Matías Quetglas i un Florit Nin, Marc Jesús, Pacífic Camps, Paca Florit i José Ángel Cintas, entre molts altres noms propis de l'art contemporani menorquí. Totes aquestes obres van quedar com a béns mobles dins les oficines, avui propietat de Bankia, que ha decidit retirar-les per complir amb l'homogeneïtat estètica del banc. Els quadres es troben emmagatzemats i se n'està fent un inventari. Tot això on anirà a parar? Això va ser la nostra primera alarma el 2012, la posàrem per escrit, ja dic, per triple escrit, i el 2014 la repetirem fins que el 2015, finals o 16, varen començar el Consell de Mallorca a espavilar-se. Ben igual que ho ha fet el Consell de Mallorca, ho pot fer el Consell de Menorca. Segons fonts de l'entitat bancària, la col·lecció no es vendrà i seran sensibles a l'hora de decidir el futur d'aquest patrimoni.